passa, gent del món? Què passa, gent del món? Benvinguts al món de Juan y Patri! Una mentira repetida 1000 veces se convierte en una verdad. Però una mentira, per moltes voltes que se diga, continuarà sent una mentira. Ja m'he cansat de que manipuleu la història. Sempre diguen troles, sempre manipulant. I és que ja sabia jo que algun dia votaria. Si Joan Martorell alçarà el cap us mataria. I és que ho teniu tot comprat en diners de l'Estat. Canal 9, els diaris, hasta la universitat. Xuplant del pot i plenant-vos les butxaques. Però quan s'acaben els euros s'acabarà eixa falsedat. A mi ningú me paga per dir una veritat, perquè jo ho faig per orgull, per plaer i per trellat. No ha existit ningú dialecte provenent del català. Ha existit l'idioma valencià i això és la realitat. A proves me remet, en la història, en lo present. I un sigle d'or m'avala, cosa que tu no tens. Abans que el castellà, inclús abans que el gallec. I això és un fet, li queda clar, senyor Climent. Ara tot després i continues acceptat. Estirar la cultura sols importarà al mercat. Una com marca l'Institut d'Estudis Catalans, perquè així són d'esquerres, són progres i van de guai. És lo que s'estila sense personalitat, perquè així tots són borregos que segueixen al dedat. Comenceu a llegir, comenceu a indagar. Sigueu independents de pensament i aneu a investigar. Forem una potència, el regne de València. Figures destacades del mar Mediterràneu, roig i groc de les barres de la corona d'Aragó. Catengau, mai catalano-aragonesa, la tercera bíblia traduïda del llatí. Font en valencià, pel pare Bonifaci. Era el sigle d'or de les lletres valencianes, on poetes i escriptors estimaven seues obres. I esta gent no cobra, i mira que ho mereix. Estudien la història, la llengua, les lleis, filòlegs i abogats, llicenciats i diplomats. Tots han treballat, no com d'altres ignorants. Autors de varios llibres, tesis, rimes, investigadors de biblioteques valentines, que dediquen hores repassant el seu treball, comprovant i cotejant que han dit la veritat. Ara tu després i continues acceptat. Estirar la cultura sols importarà al mercat. Una com marca l'Institut d'Estudis Catalans, perquè així són d'esquerres, són progres i van de guai. És lo que s'estila sense personalitat, perquè així tots són borregos que segueixen al dedat. Comenceu a llegir, comenceu a indagar. Sigueu independents de pensament i aneu a investigar. Tota una faena feta per amor a l'art, deixant-se hores de família perdudes en lo passat, perdent un temps valiós sense veure lo carrer. I esta gent no cobra, ma que n'hi ha que ser valent. De presum els de dretes, els incults i els radicals, per defendre una cultura que mos ve de fa 1000 anys. Ei, però atent, denunciem el gamberrisme. Nosaltres som pacífics i estimem l'ecologisme. Les nostres biblioteques no cabrien en ta casa. Els llibres i treballs, ixes són les nostres armes. El meu puny és una ploma que tot ho arrasa, i per mig de la paraula acabaria esta matança. Jo soc valencianista perquè vull la meua terra. Per a mi lo regne de València per damunt de tot. No renegue com fan altres que tenen mal a punyó. Che, València és de València, mai serà de Catalunya. Ara tot després i continues acceptat. Estiuant la cultura sols importarà al mercat. Escriuran com marca l'Institut d'Estudis Catalans, perquè així són d'esquerres, són progres i van de guais. És lo que s'estila sense personalitat, perquè així tots són borregos que segueixen al dedat. Comenceu a llegir, comenceu a indagar. Sigueu independents de pensament i aneu a investigar. Vividors de la mentira dels països catalans, se vos acaben els diners, ja vos manquen arguments. Vosaltres sou els nazis que volíeu fer nació, però en compte d'Adolf Hitler ara l'índica un carot. Té igual, la premsa continuarà silenciant-nos. Se creuen que som quatre sense cap tipus de força. Estan equivocats, perquè per poquets que forem ells ja ho saben. Sí, el poble mos recolza. Bueno, gent del món! Així estem en un vídeo més, en col·laboració en Arc, rap en valencià. Podeu conèixer esta cançó i moltes més en la seva web. Pres del Vers, O també, rap en valencià. Arc està tornant a pujar cançons. Havia deixat durant uns anys de pujar cançons en valencià i este vídeo és una col·laboració en ell per a recolzar-lo en este moviment. Esperem que vos hagi agradat este vídeo, Que vos subscriveu. que comenteu què vos pareixen aquestes cançons de rap en valencià.
que li doneu a la campaneta. Que mos sigueu en Patreon perquè anem a pujar contingut únic, molt especial, tan especial com este. Així que, gent del món, No te baixes del món! Ciao! Vaya chingue,